Vale, sí, sé que porto temps sense aparèixer per aquí. Però bueno, tot té una explicació. Porto bastant temps pensant i realment me n'he donat compte de què és el que vull fer. Fins ara, el canal o la grada amateur havia agafat un punt molt periodístic, però realment aquest no era el meu objectiu des d'un inici. El que realment volia fer era transmetre el que sent un equip de futbol des de dins, perquè vosaltres ho poguéssiu veure. Volia que vosaltres poguéssiu sentir el que senten els jugadors des de dins, sigui l'alegria, sigui la tristesa, que vosaltres ho sentíssiu en les vostres pells. I això, a partir d'avui, és el que podreu veure aquí, en aquest canal de YouTube. Si voleu veure els resums o les millors jugades del partit, aquí tindreu les millors jugades. Es seguiran penjant els resums a Instagram de tots els gols i les millors jugades de cada partit. Però aquí canviarem. Aquí tindrem un punt i una visió més personal del que és el futbol. Per tant, dit això, jo soc Guillem Mir i això és La Grada Amateur. Guillem Poses, defensa del Senyor A. Bones, què tal, com estàs? Bones, bona tarda. Sí, a més avui saps que seràs el protagonista, no, Pol, del primer. La meva història la veritat és que és bastant fàcil perquè soc d'aquí, de Sant Feliu de Codines, de tota la vida. I de fet vaig començar amb 7 anys. M'havien apuntat a hoquei. M'havien apuntat a hoquei amb 6 anys i vaig passar un any de merda. Un any de merda. I vaig dir, això no està fet per mi. I vaig dir, he de provar una altra cosa, he d'anar a provar una altra cosa i total, que vaig acabar aquí al club de Sant Feliu de futbol i res, des dels 7 anys, tota la vida aquí i he tingut anys de tot. Anys que hem guanyat la Lliga, anys que potser anàvem 10 als partits quan havíem de ser 11, però bueno, aquí seguim. Bueno, al final el primer és donar una mica visió del que jo vaig sentir o de la situació que se'm va presentar, que era per un bé comú, però també hi havia una part una mica individual meva de la situació i tot ve arrel al final de que mitjans de desembre faig un canvi de feina que em comporta un canvi dràstic a la meva vida en quant a dinàmica, horari. Quiero congelar el sueño. Jo crec que jugo a futbol per molts motius. Primer perquè ara com ara jugues a futbol perquè t'agrada el futbol, si no, no jugaries. Potser aquesta temporada no està anant tan bé com esperàvem. Jo crec que el nostre màxim objectiu aquí és intentar remar tots a una i ser un equip que a vegades és una mica el que potser ens falta. Bueno, hem quedat aquí a les 11 avui dins del vestuari, perquè jo en aquest sentit soc un tio bastant emocional, bastant sentimental de tot i això és el que hem fet tota la vida, cada una hora aquí, abans a dins i aquí dins, que això és el nostre santuari, és on hem d'estar. Jo entenc el futbol i això la vida una mica en general, com us he dit, que quan esteu, ja traslladar-ho tot vosaltres, jo m'heu demostrat que quan esteu emocionalment bé, motivats, teniu un estat d'ànim òptim per afrontar aquests partits, és quan rendiu més vosaltres. Vull que sigueu feliços dins el camp, que us ho passeu bé, que disfruteu, perquè sé que si esteu en aquestes condicions, vull dir, és quan surten més els resultats. Senyors, us toca a vosaltres ara. Aquesta setmana ja veieu com ha anat, ja no hi ha hagut canvis, ara ja us toca a vosaltres. Aquí jo ja no puc fer res més, ni podem sortir a fer gols, jo no faig gols, ni ningú dels que estem aquí, ni el Victus, ni l'Àlex, ni el Jaume, ni el Lucas, ni ningú. Ja depèn de vosaltres, Heu de fotre un pas endavant, sobretot els veterans, els que ja porteu aquí anys, Poses, Juanpe, Jaume, Uru, Palau, Santi. Tenim aquí el partit òptim per jugar aquí a casa, començar bé aquesta bona
bona dinàmica tota aquesta segona volta, que encara ens queda moltíssim per jugar i hem de fotre un pas endavant. Estem aquí, ens venen uns partits claus i hem de començar avui a sumar avui des d'aquí. Sobretot, vull que siguem responsables dins el camp, estiguem serios i després ja tot això ha d'anar fluint. Vamos! Una mica això, jo crec que quan agafes el compromís amb l'equip, l'agafes i no només amb el que implica jugar a futbol, sinó amb el que implica formar part d'un equip. Molta disciplina. El futbol és una constància d'entrenos, partits cada setmana, compromís i molts altres valors que realment no podries tenir amb moltes altres coses. Bueno, jo cada vegada que entro al camp realment estic una mica nerviós, perquè sempre poden sortir moltes coses bé o poden sortir moltes coses malament. Com tots van a una, com tot l'equip intenta fer una cosa específica o intentes treballar coses a l'entrenament que a vegades surten o a vegades no. Per molt que les coses vagin malament, sempre intentar donar el millor de si i tirar endavant. ¡Va, San Paleo, va! Hem buscat un objectiu que normalment és la victòria, però a vegades realment hi ha molts petits objectius dintre d'un partit. Precipitem, tranquil, pilota als peus, aixeco el cap, bum, li dono, Jaume, a Santi, a Palau, estan sols, vinga, torna, encara, una mica més de comunicació, anem a posar ritme.
Darrere, estem una mica més a sobre, poses camps, marquem, tranquils. Jugar amb la pilota dels peus, tranquil, camps. Si estem bé, estem marcant bé, estàs contundent per dalt, estàs de puta mare, però només una mica més de calma. I ja està. Xiflar, hòstia, si ja veiem l'equip com va. I una cosa, no la sensació, com diu el Rubén, que anem amb la parsimònia i fem el desmarque o venim a buscar la pilota per obligació. No, anem a buscar la pilota amb moc, amb giro, busco, tal... Hòstia, anem a fotre-li aquest ritme, aquesta marxa més, tio, que aquests... És que van bojos, tio. I sobretot, segones pilotes, al Palau li han d'arribar i al Santi li han d'arribar. Xutem. I no està malament, No està malament, ens han arribat 2 cops. Ara, la sensació aquesta de fotre-hi una marxeta més, li hem de fotre, ja està, simplement això, és el que s'està veient des de la grada. Vamos, hòstia, tio! Fluïdesa és el joc, no ens abusem. Ben girada. Vaya tela, l'últim... Perquè tu, si fas un esport que no t'exigeix estar aquí cada dia entrenant, plogui, faci vent, faci fred. La veritat és que jo crec que el que m'aporta és això, molta estructura, molt compromís i molta constància, et diria. El que acabes aconseguint durant tots els anys és el que realment t'endús al final de tot.